Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4. Bon vespre, benvinguts. Ens fa il·lusió tenir-vos a prop, ens fa il·lusió dir-vos per enèsima vegada que és la quarta temporada, 4 anys fent aquest programa, 4 anys coneguent ments inquietes, sabent què és una ment inquieta. És difícil definir una ment inquieta i cada dia que en conec més em costa més definir-ho. Una ment inquieta és alguna cosa així com algú que no en té prou amb allò que li han dit de tota la vida, és algú que no en té prou amb el sentit comú, que no en té prou amb allò que s'explica i que li han explicat de petit i que ha llegit en algun diari de tant en tant, i que burxa i investiga. I investiga per compte pròpia, diguéssim, perquè li ve de gust, perquè té aquesta actitud, perquè és així. I això pot convertir-se en un model de negoci, pot convertir-se en un cert èxit, també amb alguns fracassos, que vol dir senzillament experimentacions i vol dir provar, i ja està. I en definitiva és una vida plena, és una vida saludable i és una vida plena d'energia i és una vida que val la pena viure-la. Jo diria que tot això és una ment inquieta, però dir tot això i no dir res és el mateix. Per tant, segueixo sense saber què és una ment inquieta. Avui us en presentaré 3. Per exemple, el Salvador Alcover, ell és director general d'una marca que tots coneixem d'alguna manera i que tots hem utilitzat o utilitzarem. És Garmin Ibèrica, és una marca important, líder, absolutament líder de dispositius, líder mundial en navegació per satèl·lit, tema GPS, tema orientació. Fa un temps la gent anava amb brújoles al mig del mar, no sé si a la ciutat, però al mig del mar la gent anava amb brújoles que assenyalaven al nord. Ara al nord l'assenyala Garmin. Salvador, benvingut, bon vespre. Bon vespre, moltes gràcies. Al nord l'assenyala Garmin. Bueno, Garmin al ho volem... Al nord, a l'est, a l'oest... Totes les direccions. Però ho volem fer fàcil. És a dir, el que ens agrada fer és simplificar moltíssim totes les dificultats que tens amb orientar-te, amb anar a un lloc, anar a un altre, i ja no és només un tema de navegació a nivell de mar o aeronàutica, sinó en qualsevol tipus d'aplicació. Actualment ja molt volcada en tema de fitness, d'esports, en tema de senderisme, excursionisme o ciclisme, inclús golf, o inclús localització de gossos o qualsevol tipus d'aplicació. En definitiva és vida quotidiana, cada dia fem una vida quotidiana més imprevisible, més moguda. Volem fer moltes coses, volem treure-li molt rendiment a les 24 hores del dia i per tant ens cal orientació per tot, per treure a passejar el gos, per fer fitness, per nedar, per viatjar, per anar amb cotxe, tot necessita orientació. Home, la veritat és que a Garmin necessites una ment inquieta perquè toques tantíssims mercats diferents que tens que anar canviant el xip cada mitja hora entre la nàutica, l'aviació, l'automobilisme, el ciclisme, el fitness, el golf i la caça, i al final et fas una mica expert de tots. Però no és ja només el tema d'orientació, sinó monitorització en moltes aplicacions del teu rendiment i de com millorar el teu rendiment en base a unes dades que et donen els dispositius. Escolta, cal dir que la facturació de Garmin, l'èxit econòmic de Garmin és molt important i això denota la seva implantació. Estem parlant de 583 milions de dòlars en el 2014. Això deuen de ser dades europees. Al món són 2.900 milions de dòlars. Això són dades europees. Tu em parles de dades mundials que són? 2.900 milions de dòlars, més o menys. 2.900 milions de dòlars. En el 2014, sí. Milions de dòlars. Això és un èxit, evidentment, no? Això és un èxit. És un èxit perquè l'empresa arrenca l'any 89 i l'arrenquen dos enginyers que se'ls veu córrer... Eren els inicis del sistema GPS, aplicacions eren molt adreçades a temes més tècnics com la nàutica i l'aeronàutica, però molt aviat van fer un dispositiu portàtil que el propi públic va descobrir que tenia altres aplicacions i va començar el tema de l'outdoor. A partir d'aquí es va començar a veure que tenia aplicacions amb altre tipus de mercat i avui el menys important quasi dels GPS és la latitud i longitud, que molta gent no sap el que és ni la necessita realment. I per tant el coneixement tècnic que has de tenir per fer-lo servir és pràcticament... És molt intuïtiu tot, no? Sí, i no necessites ser cap científic de la navegació. Escolta, Garmin vol dir alguna cosa o és un cognom? Garmin? No, Garmin és curiós perquè Garmin és es forma amb el nom dels dos fundadors. Van fundar dos enginyers, un que tots dos viuen, que fa 25 anys només, o 26 ara. Un es diu Gary Burrell i l'altre es diu Ming Kao, que és d'origen taiwanès, i el Gary Burrell i el Ming Kao els van juntar i van fer Garmin. Són enginyers, o sigui que com a... Creativitat, naming, tampoc no seria el seu fort. Bueno, però és igual, escolta'm, si factures 2.900 milions de dòlars, tampoc no cal
inventar el nom superestrany. No, el que sí que està molt orientat és a la qualitat del producte i al rendiment del producte. És a dir, una de les obsessions de Garmin és que el producte satisfaci les necessitats de l'usuari i, per tant, s'escolta moltíssim a l'usuari final. I el feedback que et dona l'usuari final és que els enginyers després procuren aportar als equips. Molt interessant. Gràcies, Salvador Alcover, director general de Garmin Iberia. Parlem també amb una altra ment inquieta, la segona d'avui, és el Lluís Font. Home, jo diria que aquesta és una ment més que inquieta, és una ment inquietíssima. És un senyor que dorm 5 hores al dia, més o menys. Es considera i el consideren emprenedor en sèrie, perquè no para d'obrir carpetes constantment, obrir projectes. Alguns l'anomenen també serial killer de tant en tant, perquè és clar, alguna cosa no va bé i alguna cosa es mora pel camí, però aquest és el camí. Ell és Lluís Font, cofundador de moltes coses, participador en moltes coses, mentor, accionista, membre d'infinitat de coses. Jo en diré dos, per exemple, Syncro, amb Z i grega, i Captio. Syncro és una plataforma de xarxa social corporativa. És una nova forma de treballar, així de clar. Col·laboració, integració, mobilitat. És una plataforma líder a nivell mundial. I Captio és una solució d'allò que s'anomena expense management. Són líders a Espanya i, en definitiva, és allò de que capturen tíquets de compra directament. A través de l'smartphone extreuen, generen informes, reporten tota la informació que cal i, per tant, com a flux de gestió, com a informació per a les empreses, és una eina de primeríssim ordre. Lluís Font, benvingut. Com estàs? Bé. Has dormit 5 hores, però et veig fresquíssim com una rosa. Sí, t'acabes acostumant. Jo penso que ja no necessito més. No sé si ja és l'edat o que des que m'han operat del nas pues, dormo millor i ronco menys. Sí? La teva dona t'ho agraeix? Sí, molt, moltíssim. Escolta, i què és un emprenedor en sèrie? Com et definiries a tu mateix? Això et ve de nen? Això ho has anat construint? Com va això? No ho sé, possiblement sí. Jo recordo quan era molt petitet, que no sé si tenia 7 o 8 anys, que vaig voler fer una presentació a tota la classe sense que m'ho demanessin de com funcionaven els globus. Quina edat tenies tu, Lluís? 7 o 8. 7 o 8 anyets. Imagina't fer un PowerPoint de l'època amb una cartolina i unes imatges de globus i presentar-li a tota la classe. I vas tenir èxit? No sé si va agradar o no, jo m'ho vaig passar molt bé. És una condició sine qua non d'un emprenedor en sèrie, el no sé què passarà però jo m'ho passo bé, no sé com ho agafaran els altres, però per mi això té sentit? Sí, perquè si no, no podries viure com vius. És a dir, si no treguessis valor del que fas cada dia, jo em veig cada dia amb emprenedors. Cada dia m'aporten alguna cosa, cada dia aprenc una cosa nova. Cada dia veig coses noves. Possiblement és també una mica de passió per la innovació, per les noves tecnologies. Jo vaig tenir un dels primers GPS Garmin, que era un Garmin E-Trex Vista, per anar en bicicleta. Ei. Que em tenia aquesta. Que descarregar jo els mapes d'on podia. Bueno, va ser boníssim i m'encantava, veia tot el circuit en bicicleta. O sigui, tot el que sigui noves tecnologies, m'encanta. Escolta, has estat pel món, ja en parlarem, però has estat, t'has unit a moltes empreses importants, AGM, The Global Company, vas ser CEO d'aquesta empresa amb 33 anys, és una empresa amb una signatura de consultoria molt important, la signatura d'internet més gran d'Espanya, facturació 15 milions d'euros, has cofundat una empresa important, NTR Global, amb 12 oficines internacionals, heu duplicat ingressos durant més de 4 anys, etc. Per tant, moltíssimes coses, business angels, tot això que hem dit, el repte és constant, suposo, no? És a dir, m'imagino que la teva filosofia és que has d'anar seguint pedalant i si deixes de pedalar et caus a la bici, no? Sí, però jo crec que amb un model, que era un model que van inventar fa molts anys a Silicon Valley, que tu crees una companyia, la fas gran i en algun moment determinat la vens i passes a fer una altra. I és el model que crec jo. Hi ha un altre model que és totalment lícit, de crear una companyia, la faig gran i vic del que em dona la companyia és una companyia que em jubilaré ja. Bueno, perfecte, aquest també és un model vàlid. Jo crec amb l'altre, malgrat que l'altre em sembla molt vàlid, crear companyies en un moment determinat. I a l'any 2000, quan vaig començar a crear les primeres, em van dir que això des de Catalunya era impossible. Ja, no s'entenia. No s'entenia. I avui en dia vivim en un entorn fantàstic. Aquest barri del 22 arroba té 10.000 companyies bones. T'agrada aquesta ràdio, fa patxoca, això? Sí. De fet, jo em vaig venir a viure a aquest barri perquè creia en el model. Jo vivia a l'Eixample i vaig venir a viure aquí perquè era el model que m'agradava. El model de crear companyies, de fer-les créixer. I hi ha inversors avui en dia. Ja comença a haver inversors a Catalunya, a Espanya, inversors de fora que venen a Barcelona a invertir a les companyies d'aquí. Hi ha una companyia aquí al 22 arroba que es diu Typeform, que és una companyia que fa formularis boníssims per fer enquestes, etc., que està invertida només per inversors estrangers. No hi ha inversors d'aquí. I comencem a tenir un ecosistema
fantàstic, però la realitat fantàstic. Escolta, ets realment explosiu, no, és increïble, ho saps tot, de tot, de tot, ets un curiós increïble i treus molt profit de la vida. Gràcies, Lluís Font, per ser com ets, et seguim coneixent. El Ferran Bosques, la tercera ment inquieta d'avui, és CEO, és responsable de Pool Bike. Pool és piscina i bike és bicicleta, per tant el naming és molt feliç, és molt feliç, bo, molt fàcil. Pool Bike és fantàstic. Feu, construïu, distribuïu a nivell mundial, perquè esteu a tot arreu del món, bicicletes estàtiques, per entendre'ns, dins de la piscina, i el concepte és aprofitar la resistència de l'aigua, tot això doncs, per fer més esport, per moure's més, perquè el múscul es tensi més, també per la rehabilitació, o sigui, hi ha una part de fitness, hi ha una part de rehabilitació, i esteu aportant valor afegit als hotels, perquè esteu incorporant un element de fitness molt interessant en una piscina, no? Per tant, bueno, esteu fent una cosa bastant innovadora, bastant útil i que s'està... Te lo están quitando de las manos, que diu aquell, no? Bueno, està tenint bastant èxit. Bueno, tant com així, no. Jo tinc ara 47 anys i jo durant molts anys he sigut emprenedor a compte de les empreses que he estat treballant. Sí. I això m'ha servit per aprendre molt i vaig arribar als 40 anys i vaig dir ara és el moment. I va ser un dels millors moments de la meva vida perquè quan tu comences un projecte més... Jo sóc un emprenedor diferent als d'aquesta taula perquè per no sóc un emprenedor tecnològic. Uh-huh. Llavors... Hi ha molta gent i hi ha gent que podria fer coses i no les fa perquè pensa que el món de l'emprenedoria passa sempre per temes tecnològics. I no és cert. És cert, jo faig un producte molt industrial, un producte que quan jo vaig començar jo no era enginyer, jo no sabia biomecànica, jo no tenia la carrera d'econòmiques i em van dir, tu vols fer un producte que és important la biomecànica, que és important tenir un control molt d'enginyeria i no ho tens, no te n'en sortiràs. I com més sempre hi ha gent amable al costat d'algú, d'un emprenedor. Sí. Sempre tens un entorn fàcil que t'ho posen molt fàcil i que t'animen a emprendre molt. Sí. I la veritat és que tothom deia que no te n'en sortiràs. I un emprenedor és aquella persona que quan més et diuen que no te n'en sortiràs, quan veus que aquella persona no se n'ha sortit i tu creus que sí, hi poses més ganes i tires més endavant. I així ens va ser. 6 anys després, estem venent bicicletes per tot el món, ens pots trobar, o sigui, és més fàcil trobar-nos, o trobaràs més bicicletes als hotels de Martinica, Tahití, Polinès, Illa de Reunió i Guadalupe que les que puguis sec, trobar eh? Aquí a Barcelona. Sí, tot Barcelona. Sí, puc entendre. I bé, vam començar fent un model de bicicleta, al començament semblava que i què més? I ara doncs tenim una gamma completa de bicicletes per rehabilitació, per hotels, per fines, fem cintes de córrer, fem màquines per treball de braços, fem màquines el·líptiques i bé, tenim un catàleg amb 14 màquines diferents que totes les hem pensat nosaltres. Molt interessant. Nosaltres no hem inventat el producte. Quan jo m'hi vaig posar... Sí. Hi havia uns francesos i uns italians que feien bicicletes. Sempre hi ha un italià que fa alguna cosa. Que fa alguna cosa. Però nosaltres pensava que això podíem fer-ho més bé. I la clau només és fer-ho millor, fer-ho més ràpid, ser més competitiu i avançar-te a el que pugui fer la competència. I algú et dirà, escolti, el tanto que s'ha caigut la bicicleta s'ha caigut a la piscina. I tu li diràs, no s'ha caigut la piscina, ja va així. Ja va així. Comencem. Aquí al Club 21 compartim valors i les ments inquietes que avui protagonitzen aquest programa comparteixen valors. No s'havien conegut mai entre ells abans, oi que no us havíeu vist mai? No. Personalment, no havíeu estat mai fent un pool bike a la piscina, no havíeu estat mai amb un navegador descobrint el desert, no havíeu fet mai res de tot això, ni havíeu jugat al domino junts mai. En tot cas, no us coneixíeu, a partir d'avui no podeu dir el mateix. A partir d'avui heu de dir que us heu conegut aquí al Club 21 i potser els vostres camins amb GPS o sense GPS coincidiran i podreu fer coses junts. En tot cas, compartiu valors, tot i no conèixer-vos, compartiu valors des de la vostra activitat diferent, valors com la innovació, la creativitat, la recerca constant d'oportunitats, la superació personal, la reinvenció i fins i tot la inspiració. Tot això són coses que governen el vostre dia a dia. Volem agrair la bona feina del subdirector del programa, gràcies Gerard Cadavall, també de l'Ignasi Bultó, que avui està fent un vídeo, està fent televisió, ràdio, radiotelevisió de tot això, ho podreu veure a través de les vostres pantalles en breu, i volem agrair al realitzador tècnic, el Jaume Bernet, que jo no sé si té una bike, una bicicleta, a sota dels peus, perquè, és clar, només el veig a cintura cap amunt, que és per on toca les tecles per fer el programa. Però jo diria que sí, que va apretant tecles i va pedalejant. Al Club 21 coneixem ments inquietes, estem a prop de les ments inquietes, ens interessa saber la capacitat humana fins on pot arribar i coneixem a gent com el Lluís Font, cofundador de Thinkro, de Captio, un home que dorm 5 hores al dia, un emprenedor en sèrie, un home que
porta 25 anys en la carrera del món de la tecnologia, de la indústria, de les tecnologies de la informació, ha estat molt a prop d'empreses internacionals, les ha dirigit també de start-ups, molts anys de consultoria, PricewaterhouseCoopers, allà va aprendre la velocitat, va aprendre el desafiament constant, i després de tot això i moltes coses més, ha cofundat empreses com Syncro, com Captio, és accionista i membre de board de Gemaf, és accionista i membre del board de Compite. Què és Compite? Compite és una empresa que fa anàlisis de la competència a internet. És a dir, tu automàticament poses els noms dels teus competidors i Compite et busca tot el que està fent la teva competència a internet. Carai. A les xarxes socials, al Twitter, i fins i tot a les noves versions és capaç de fer-te un anàlisi dels preus de la competència en comparació als teus, els preus que siguin públics. I si surts a la nit i vas a una discoteca, també et fa la comparativa de la teva competència? No ho sé, però els emprenedors són joves i surten bastant, en el qual ja els hi preguntaré. Escolta'm, bromes a part. Tu parles molts idiomes, estàs estudiant xinès... I costa. Llegeixes alemany, parles perfectament italià, francès, anglès, castellà, català, etc. Aquesta passió pels idiomes també forma part de l'univers, del full equip d'un emprenedor en sèrie, no? Suposo que és full equip tot això, no? Aviam, a mi sempre m'ha agradat aprendre, i clar, dintre d'aprendre estan els idiomes, i quan vas pel món, perquè en ETR vaig anar molt pel món... Sí. Amb Ryanair, és a dir, érem una companyia startup que seguia el model Lean i tot era low cost, la Generalitat ens va donar el premi a la internacionalització de l'empresa catalana i jo vaig dir que era el premi a la motxilla, perquè tot allò ho havíem obert amb un backpack. Premi a la motxilla. Premi a la motxilla, perquè ho havíem obert a una motxilla a l'esquena i anant a Alemanya, França, Regne Unit, Escandinàvia... I bueno, clar, en aquella època parlava anglès i francès, parlava més o menys italià i vaig començar a estudiar alemany, que raonable... La meva dona sí que el parla bé perquè va néixer allà, i aleshores, i el xinès, doncs, bueno, és una assignatura pendent que continuo, però costa. I a la nostra edat, que jo tinc la mateixa edat que el Ferran, ostres, déu-n'hi-do. Escolta'm, quines properes coses estàs pensant i ja tens en ment? Perquè ara quantes en tens ara mateix? Si diguéssim, saps allò d'un circ de 3 pistes? Doncs no, tu tens un circ de 15 pistes, per exemple. Però ara quina és la propera pista en la que estàs pensant? Aviam, la pista que jo estic ara més concentrat és una companyia que, com diu el Ferran, no sembla innovadora. És una companyia que es diu Interbel, amb un soci que és emprenedor, escultor i filòsof. M'ho pots tornar? Me lo repita, por favor? Sí, el Román Martín, que és el meu soci, és emprenedor, escultor i filòsof. És una altra ment inquieta. M'agrada. I, bueno... Tenim una companyia de productivitat a l'email. Què passa? Tothom diu que l'email està mort. Sí. I cada dia veus més solucions basades a l'email. Veus gent que es queixa que és prou productiva a l'email. Jo cada dia que diuen que l'email està mort, cada dia rebo més emails. Vull dir que algú s'equivoca, no? Algú s'està equivocant. I venem solucions de productivitat a l'email. Nosaltres entrem en una companyia i la gent, després de passar nosaltres per allà, és més productiva, és més segura. L'email té unes condicions de seguretat que no estem complint la majoria d'empreses. Sí. I això realment ens està passant a tothom. Qui no està desbordat per l'email avui tots, en dia? Tots. Jo sempre tinc la sensació de que... Jo tinc la sensació que cada dia em contesto menys i cada dia em contesto més. O sigui, cada dia tinc la sensació que em quedo més curt, de que estic deixant de contestar més mails, però és que cada cop me'n rebo més. Per tant, és una autèntica desproporció. Pues hi ha formes de solucionar-ho, això. Hi ha formes que l'email... Avui en dia tot està al núvol. Què passa si algun dia el núvol no funciona? Què farem el dia que el núvol no funcioni? I no és un cataclisme, eh? És una cosa que pot passar. A Google algun dia, i ja ha passat, li poden fallar els servidors. Nosaltres donem solucions per a totes les empreses que volen estar segures. Què passa amb els emails sanitaris? Mm-hmm. Les companyies de salut estan enviant les nostres dades sanitàries per email. Ostres, cuidado amb això. O sigui, hi ha moltes cosetes... Molt interessant. És una pregunta, és un interrogant, és una nova manera d'entendre, és una solució, etc. Sí, és una solució global a un problema que tenim a sobre la taula. De dia a dia, sí, per tots, a més a més. El Ferran Bosque, CEO de Pullbike, està creant
està creant, no ha creat ell, no s'ho ha inventat ell, però és igual, no cal inventar, l'important és fer-ho bé i comercialitzar-ho bé i produir-ho bé i que tingui un sentit. Estan amb aquest concepte del pool bike, és una bicicleta per piscines, a dins de la piscina, una bicicleta estàtica que aprofita tota la resistència de l'aigua per rehabilitació, per exercici, amb un centre de fitness, amb un gimnàs, etc. Cal dir que, evidentment, aquest univers de l'esport li ve des de l'origen, perquè és un home que és maratonià, és ciclista, ha fet durs entrenaments, és un home que té molt clar el concepte de què és la disciplina i què és el treball. Com et vas ficar amb això? Suposo que per aquesta passió teva principal, però suposo que vas veure una oportunitat de mercat. Bé, jo crec que tots els inicis van molt vinculats a la teva vida personal i a la teva vida laboral. Ha de ser així, sí. I com he dit abans, jo treballava en una empresa que estava dedicada a productes per piscines públiques. Per tant, els meus clients eren gestors de piscines públiques. En molts casos, aquests gestors són esportistes i exesportistes. I la meva passió pel ciclisme i pel córrer doncs va fer que em fixés més en aquest tipus de producte. Aquest tipus de producte es fabricava a Itàlia i a França, i jo veia que es podia millorar molt. I a partir d'aquí va néixer la idea, però quan va néixer la idea era la idea d'una bicicleta. I a partir d'aquí, doncs, ha sigut com ha anat sortint tota la gamma de màquines. Quantes en tens? Quina gamma de quantes m'has dit abans? Bé, semblarà poc, però són 14 màquines diferents. No, està molt bé, 14 màquines. I 14 màquines que siguin operatives i útils dintre de l'aigua, doncs bé, és una gamma important. Molt. I ara què passa? Que ha arribat un punt que aquesta part d'emprenedoria que tens en els inicis, que emprenedor vol dir patir, vol dir aquesta incertesa diària, vol dir, això t'estimula, vol dir dormir poc. I ara, malauradament, l'empresa va innovant i penso que aquesta part emprenedora s'està transformant en una part de gestió i d'innovació. I aquesta part és la que no m'agrada. Jo vull tornar a ser aquell emprenedor que no dormia, que patia. I com diu el meu company, un emprenedor ho és sempre, i quan una cosa funciona, doncs el que vols és tornar a buscar una altra i tornar a començar... Aquella energia dels principis, ara, no? Ara. Tu ets una mica artista, a part d'emprenedor, ets una mica artista, perquè això és com una mena de pujar a l'escenari, cantar, pujar a l'escenari i respirar aquella mena d'incertesa, hauré fracassat, hauré triomfat... Tens un punt d'artista. Sí, perquè curiosament jo penso que els artistes són els emprenedors més bons que hi han, perquè jo no conec massa d'art, però jo penso que a vegades pot ser més difícil vendre una obra que no fer-la. Sí? Jo sóc un gran seguidor de Picasso i veig obres que penso, ostres, la part d'aquest senyor, el més important, és el capaç que va ser de vendre-ho. No de fer solament l'obra, sinó les de vendre-la. Les dues coses, Fer-la i vendre-la. Un bon artista és un bon... Per tant, un bon artista és un gran emprenedor, també. És un gran emprenedor. M'agrada molt aquesta visió de l'art. Us parlàvem d'un programa, d'un producte, un producte estrella al món, d'una marca estrella, d'una marca realment líder. Es diu Garmin. Garmin és una marca importantíssima. Només Espanya i Portugal... Aquesta filial d'aquesta marca internacional distribueix més de 200.000 dispositius anuals. És una companyia líder. Us estàvem parlant d'una facturació de 2.900 milions de dòlars. I és una empresa que està a tots els sectors, podríem dir, cada cop més. És a dir, estem parlant de navegació per satèl·lit, estem parlant d'alta tecnologia, disseny, desenvolupament, fabricació, comercialització... per l'automoció, per la nàutica, per l'outdoor, per al fitness, per l'aviació, per tot. I estem amb el seu director general aquí a Ibèria, al món ibèric, per entendre'ns, al món Espanya-Portugal, el Salvador Alcubé. Salvador, quin és el proper invent de Garmin, si és que n'hi ha algun de molt diferenciat? Ara ve una cosa molt interessant. La veritat és que ve un invent molt, molt maco i que també ve d'una necessitat del mercat de les bicicletes, precisament, no de les estàtiques, però sí de les bicicletes, que és, va molt lligat amb la seguretat, que és una combinació d'il·luminació adaptada al GPS, amb la qual la il·luminació podrà variar depenent de la velocitat que detecti el GPS que vas, però... que la part més maca d'aquest dispositiu és un radar. Sí. I és un radar per bicicletes, de manera que tu aniràs amb la bicicleta i el dispositiu et detectarà si ve algun objecte a més velocitat, un objecte gran, i que per tant pugui representar un perill per tu. Si ve cap a tu? Sí, si ve de darrere cap a tu.
i per tant tens l'oportunitat d'abans que t'arribi, doncs, tu apartar-te, amb la qual incrementarem. El Lluís Font està al·lucinant, l'emprenedor en sèrie li encanta, diu que bo, que bo. On es compra això? Poble, boca, no deixa'm, encara, deixa'm encara espera, que el traiem, que perquè no ja, ven, està, que no es ja està dissenyat i sortirà d'aquí poquet, més o menys just per la temporada de l'estiu. Però realment no és només hi ha un que combina amb els GPS que nosaltres tenim de localització per bicicleta, sinó que a més incorporem al mateix dispositiu la vessant de seguretat i que esperem col·laborar que hi hagi menys accidents amb el tema bicicleta. Aquest és un dels nous mercats i ara acabem d'entrar en el mercat del wellness, no tant ja destinat per les persones que els agrada l'esport i que fan esport i cada vegada són més i això ens alegra molt, sinó per la gent que sigui més sedentària però que vulgui monitoritzar-se una mica l'activitat diària amb polseres que et mesuren les passes que fas, quin és el teu nivell de so, com dorms, quantes calories gastes, podries mesurar també les pulsacions, etc. Llavors, són diferents mercats en els que estem entrant, a part dels mercats més tècnics, tipus aviació i nàutica, que ja traiem altre tipus de producte, menys popular. Per tant, escolta'm, és estar a prop de la gent, en definitiva, no? És a dir, Garmin està a prop de la vida quotidiana, monitoritza, facilita, et fa entendre quin és el teu dia a dia, facis esport, treballis, estiguis amb un ritme cardíac alt, baix, és a dir, és com una mena de... com un àngel de la guarda, tu. És com una mena d'àngel de la guarda. No tenim tantes ambició de ser un àngel de la guarda, però sí que tenim l'ambició de fer una mica més feliç a les persones amb aquelles aplicacions que els hi agrada fer. És molt diferent anar-te'n a la muntanya, per exemple, anar a buscar bolets i que perdis el cotxe i t'espatlli tot el dia, que no anar fàcilment a on has deixat el cotxe perquè saps com anar-hi, perquè has gravat la ubicació del cotxe, o aventurar-te una miqueta més a la muntanya fent un recorregut nou perquè saps que podràs tornar i si tens algun problema, trucar i dir on estàs. Vull dir que una mica més feliç i més segura la vida de les persones fent l'aplicació que els agrada. Garmin, igual, amb més felicitat. Estem al Club 21, estem compartint idees, estem coneixent ments inquietes i ara farem un joc, ens agrada jugar perquè som experimentadors, per això ens agrada la innovació i creiem en el valor afegit, i farem un joc que és el joc de les tres claus. Són claus que obren portes, obren panys. Hi ha una clau de color vermell, que és la clau de la passió. Els tres teniu passió, si no, no seríeu com sou i no faríeu el que feu. La clau vermella, la clau de la passió. La clau verda, la clau de la perseverança, és una clau que ens ajuda a defensar una bona idea, no només tenir-la, sinó defensar-la i que arribi a bon port. I finalment una clau blava, la clau de l'esperança, perquè si hi ha un fracàs, si hi ha un error, si hi ha un hàndicap, superar-lo ràpidament al minut 1 i a partir d'aquí al minut 2 ja comencem a buscar noves solucions. Repartirem una mica de claus. Per exemple, al Ferran Bosque de Poolbike li donarem la clau verda, la clau de la perseverança, perquè és un home que defensa una bona idea, i és que una bicicleta a dins d'una piscina no és un error, no s'ha caigut res on no havia de ser-hi, sinó que és una idea feliç i és una idea magnífica. Ferran, felicitats per la bona idea, per defensar-la, no? Gràcies. Els principis et devien dir, escolta, vostè s'ha equivocat, no, amb això? Sí, sí, vull dir, ningú apostava per això. És així, és cert. T'ho deien bastant, no? Bé, quan, fins i tot, jo ara vaig coneixent persones que són acceleradores d'idees, i moltes vegades, jo em queixo, perquè conec a nous emprenedors, i un emprenedor moltes vegades no sap on anar a buscar recolzament. No és el banc allà on s'ha d'anar a buscar el recolzament al primer lloc. El primer que necessites és algú que et digui com fer les coses i que et faci un primer diagnòstic de que si allò seràs capaç de tirar-ho endavant. Però per això ho ha de fer una persona que tingui la mateixa experiència que ho hagi fet abans. Claríssim. Sí. El Lluís Font de Thinkro, de Captio, de mil coses, el nostre emprenedor en sèrie, li donem la clau blava, la clau de l'esperança, perquè és un home que no deu creure gaire en els fracassos, en fracassar, en equivocar-se, sinó que és un home que s'aixeca de seguida i tira endavant. Per tant, esperit experimentador, esperit assaig-error constant. Això és així, no? Assaig-error, mètode científic. Exacte. De fet, l'èxit és anar de fracàs en fracàs sense perdre l'esperança. Hi ha un que deia, diu, si vull tenir el doble d'èxit, he de tenir el doble de fracassos. Em sembla molt bona, perquè ho tens que intentar totes les vegades que puguis i sempre hi haurà alguna que tindràs èxit. I comentàvem abans el Pau García Milà, que l'han destrossat amb un article, sí, i que per mi és un dels emprenedors més grans que tenim. Tenia 17 anys o 16 quan va crear la primera companyia. Sí. Què més volem? Què més volem? Jo ho dic públicament. Jo la pròxima que faig del Pau inverteixo. Molt bé, m'agrada que ho diguis, perquè el Pau és una ment inquieta, també ha estat al Club dels Ments Inquietes, és un bon amic i em sembla que és un home digne
d'admiració i sobretot és un personatge que inspira, inspira molta gent. Al Salvador Alcubé de Garmin li donarem la clau vermella, em sembla que li agradarà, la clau de la passió, passió per la precisió, passió per la vocació de servei, passió per ajudar la gent, passió per aquest punt de facilitar la vida a tothom en el dia a dia, no? Salvador? Pues sí, la veritat és que enganxa bastant. Passió pels reptes, també. Ens agrada molt entrar en mercats en els que no som experts i investigar-los, mirar a veure si hi ha possibilitats de millorar el que les altres ofertes ofereixen al mercat. I ens agrada involucrar-nos en qualsevol projecte nou i que ens provoqui aquesta passió. Però sempre amb aquest test del mercat, no? És a dir, passió sí, però sempre coneixent les necessitats, no? És un equilibri entre el que vols fer i el que els altres volen que facis, no? I per nosaltres el més important és donar-li a l'usuari el que realment necessita. Exactament. Per l'aplicació que està fent. Per tant, escoltar molt. Moltíssim. El primer que fem nosaltres és escoltar l'usuari i el que les oficines de Garmin captem de l'usuari ho transmetem als enginyers de fàbrica. Numintec és una empresa líder del país, és una empresa catalana amb expansió a tot Espanya, a Portugal, al món europeu, també a Amèrica, a l'altre costat de l'Atlàntic. És una empresa de telecomunicacions especialitzada en serveis de telefonia amb cloud computing, serveis d'intel·ligència de negocis. És una empresa realment important del país i tenim avui aquí, com cada setmana, ens fa il·lusió tenir-la, a la Clara Bassols, del Departament de Comunicació d'aquesta gran empresa, Numintec. Clara, benvinguda, bon vespre. Gràcies, David. Escolta, parlem de la telefonia en el núvol, que és el gran concepte, gran concepte de Numintec, però telefonia en el núvol per al sector de la salut. Sí. La salut. Avui hem parlat també de salut en aquest Club 21. La salut és un tema important. Tots estem cada dia amb més ganes de viure més i viure millor. Per tant, la salut, aquesta telefonia al servei dels centres mèdics, al servei dels hospitals, també al servei d'allò que seria la teleassistència, no? Una mica, i la cosa aquella de distància, no? Una també, mica, vull també. Dir, no només cal anar a l'hospital per fer salut, sinó que des de qualsevol dispositiu tecnològic pots seguir fent salut i pots tenir una monitorització, pots tenir un servei telefònic, etc. Per tant, el cloud computing de Numintec, el cloud per al sector de la salut, al servei d'aquest sector. Sí, perquè en tots els sectors i per totes les organitzacions l'atenció telefònica i després el que és l'optimització de l'organització interna és clau. Però en el cas del sector de la salut, jo m'atreviria a dir que una mica més i tot, mm-hmm. No? Perquè quan truquem a un hospital, a un centre mèdic, doncs volem que l'atenció sigui ràpida, eficaç, que no ens passin d'un departament a l'altre per demanar una hora a un especialista, per exemple. Per això el sector de la salut és especialment interessant per nosaltres, per Numintec, perquè creiem fermament que la telefonia en el núvol té moltes avantatges per ells. Per què? Doncs pel que deia, no? Perquè l'atenció telefònica es pot fer molt millor que si no tenim una telefonia en el núvol. Perquè sabem, podem parametritzar, no? Podem controlar, monitoritzar una sèrie de factors que amb la telefonia tradicional no podem. Que és el qui atén la trucada, els temps d'espera, gestió de cues, allò de que no t'estiguis 5 minuts esperant a que et passin una trucada. Tot això amb aquests arbres d'enrutament que els tècnics de Numintec t'ho explicarien molt més. Arbres d'enrutament. Molt millor que jo, però que segurament no entendria res. M'han parlat de molts arbres, eh? Arbres de tota mena, eh? Fruiters, etc. Però arbres d'enrutament és la primera vegada que ho sento. Sí, si un dia vinguessis a Numintec i veiessis les pantalles que gestionen els tècnics... En el pati de Numintec teniu arbres d'enrutament? No. En el pati no, però sí que si circula una mica allà o vas passejant per l'oficina i veus una mica les pantalles dels tècnics, la veritat és que dius, ostres, sort que m'he dedicat a la comunicació. Escolta, intentar per fer tant, això més entendible per tothom. Per tant, Clara, el món de la salut, el món hospitalari, el món mèdic, està comptant amb aquest cloud? Està comptant cada cop més? O estan veient que és una necessitat allò imperiosa? Sí. De fet, nosaltres tenim clients, no?, en aquest sector també. Com tots, jo crec que cada vegada més és una realitat, com en la resta dels sectors, però és veritat que també hi ha d'altres que encara no s'atreveixen a fer el pas, no? A dir, ostres, això d'aquest núvol, no? Abans el Lluís ho deia, aquest concepte que molta gent encara li fa por i que, evidentment, des de Numintec defensem que és segur, ja te'n parlaré en properes edicions del Club 21, d'aquesta seguretat de la veu, que és que aquestes dades doncs, estan encriptades, que tot això arriba, no és que circuli per l'aire i pugui ser doncs, desxifrable per tothom, sinó que hi ha una seguretat. I a més és que és evidentment un servei 24 hores, 365 dies a l'any, òbviament. I amb un tema de salut, doncs, evidentment és molt més important encara, no? Perquè no es pot penjar mai. Això, vull dir, amb un client del sector salut és allò
l'estrella, per Numintec, és a dir, això sí que no pot fallar, no pot fallar cap client, però és que aquests encara menys, perquè encara ens podem trobar doncs, que una persona es trobi malament, o ella o la seva família, i aquell telèfon no funcioni, això no pot ser. I a més, del tema de l'atenció al client, el que un com a client percep, també hi ha el tema de l'organització interna. Que això, exactament, no és només de cara al servei del client, sinó l'hospital, el centre mèdic per dins, no? Mhm. Que, doncs, amb aquestes paràmetres i aquesta monitorització també podem millorar aquest servei, aquesta organització interna, valorar quin temps de resposta dona un departament o un altre. Tot això es pot optimitzar i es pot millorar molt amb la telefonia en el núvol. I definitivament el sector de la salut, jo crec que qui m'estigui escoltant i porti un hospital, un centre mèdic, que s'acosti a l'Numintec, perquè segur que notaran un canvi. De fet, els que ho fan, doncs ho han notat. Magnífic. Gràcies, Clara Bassols, Departament de Comunicació de Numintec, per aquesta idea en acció, com sempre, Numintec al servei de les empreses. I fins la setmana que ve. Gràcies, David. Gràcies. Bona nit. Al Club 21 sempre creiem que les pimes són absolutament prioritàries perquè el 99% de l'estructura productiva de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, el 99% són pimes, petites i mitjanes empreses, fins i tot microempreses, i per tant és el teixit industrial real el que configura el país, el que configura el PIB final d'un país, i per tant és molt important. I des de sempre Pimec ha apostat per aquest Club 21 i ens fa molta il·lusió. Avui tenim l'Héctor Pérez, director del Departament de Recursos Humans i Formació de Pimec, aquí amb nosaltres. Héctor, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David, gràcies. Escolta'm, parlem d'un tema que n'hem parlat molt, però jo crec que mai en parlarem prou, que és la importància de la formació a les empreses, no? És a dir, és molt important que la gent tingui a les seves empreses, a les seves estructures, gent realment ben formada, no? La formació, i la formació no és només fer un examen un dia o tenir un títol universitari, un moment puntual a la teva vida, en el teu currículum, sinó que hi ha conceptes importants com la formació constant, com el concepte del talent, el tenir talent, la retenció del talent de les empreses. Tot això són temes fonamentals perquè les empreses tinguin valor. Moltes vegades busquem rendibilitats a les empreses, busquem valor de les empreses, i el valor més important és el factor humà, i finalment és aquesta formació de l'equip que configura una empresa, no? Absolutament. Nosaltres la formació, més enllà de considerar-la una metodologia, òbviament, d'aprenentatge de conceptes tècnics o d'habilitats o el que sigui, ho considerem una necessitat vital a l'hora de poder contínuament estar adquirint nous coneixements. Uh-huh. Creiem que el concepte de formació al llarg de la vida és un concepte que tindria que ser inherent a l'ésser humà. És a dir, el moment que algú creu que ja ha arribat on volia arribar és quan comença a caure. Per tant, la voluntat d'estar contínuament en processos de formació, i no dic de formació teòrica dins d'una aula, sinó simplement de processos d'aprenentatge, creiem que és vital per la bona salut de la persona i, per tant, de la companyia, no? Hi havia un filòsof xinès que deia: arribar és morir, caminar és estar viu. Caminar és estar viu, arribar és morir. No el coneixia, però, òbviament... Arribar no arribes mai, no cal arribar enlloc. Cal caminar, cal avançar, no? Absolutament. Si el fet de posar-se una fita i quedar-se en aquella fita no deixa de ser un fracàs, per dir una forma, perquè una vegada arribes, és el que comentava abans el company, ja he arribat on volia, però ara necessito alguna cosa més, no? Per tant, això, doncs, traslladat al món del coneixement, doncs és el mateix, no? Aquella voluntat, com també comentava abans el meu company, d'estar constantment aprenent, menys en temes d'idiomes o en temes del que sigui, doncs anar creixent com a persona, no? Escolta, hi ha un tema que a vegades és difícil de compatibilitzar al món de l'empresa, que és el concepte d'aquesta formació al llarg de la vida o aquesta formació contínua. De vegades, el dia a dia d'una empresa, el dia a dia d'una feina, el dia a dia d'una tasca professional, sembla que et menja tot el temps o et menja molt temps. I costa molt dir: mira, ara faré totes les hores de feina que he de fer, que són moltes, i contestaré tots els mails, que són moltíssims, i a més, em seguiré formant. Dius: hosti, tu, me'n vull anar al cine, no? Hi ha temps per tot. Hi ha temps per tot. Abans de el missatge és: hi ha temps per tot. Absolutament. Abans d'entrar al programa, precisament ho comentàvem, no? Aquí tenim una cultura molt de fer moltes hores de feina, d'estar 8, 10, 12 hores treballant. La presencialitat. El que seria escalfar cadira, no? Exacte. Entenem que no, és a dir, entenem si tens una ment inquieta i millores la teva productivitat amb el correu electrònic, amb les reunions, amb mil formes que tens per optimitzar... Amb el GPS, per arribar abans a la reunió. Per exemple. Amb el Garmin. Tens temps de sobres per poder
bueno, guardar un racó de la teva vida a continuar aprenent, no? I a més hem vist exemples clars de gent amb moltíssima activitat i que no deixa de banda aquesta voluntat d'aprenentatge. Però és una actitud personal, penses, Héctor? Es pot aprendre això? Es neix? Es fa? És una actitud personal, és a dir, òbviament la inquietud d'aprendre depèn de la persona. Si és cert que l'empresa, per petita que sigui, i els seus gerents o els seus comandaments han de possibilitar les millors formes perquè els seus treballadors ho puguin fer, és a dir, tot i que les voluntats doncs, no són fàcilment modelables, exacte, però si poses el teu entorn facilitat perquè la gent pugui adquirir aquests coneixements, doncs és molt més senzill. No? Molt bé. Escolta, un plaer tenir-te aquí. Seguirem parlant de formació, que és un tema infinit, un tema infinit, però per això és tan important. Gràcies, Héctor Pérez, director del Departament de Recursos Humans i Formació de PIMEC. Fins molt aviat. Gràcies. Parlar d'InfoJobs, tots coneixeu què vol dir, tots coneixeu quina és aquesta marca i quina és aquesta realitat. És una borsa de treball privada, online, és l'empresa líder en aquest sector, líder a tot Espanya, és el portal de treball que més visites genera i podem parlar de 400.000 llocs de treball tancats a través d'InfoJobs, és a dir, que 7 de cada 10 ofertes de treball estan a InfoJobs, es troben a InfoJobs i, per tant, són solucions de treball claríssimes i efectives. Parlem cada setmana amb el director general d'InfoJobs, d'aquesta empresa líder a Espanya, amb el Jaume Gurt. Jaume, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre, David. Escolta, parlem d'una paraula que és una paraula gairebé poètica, és una paraula gairebé que s'utilitza o que la gent pensa que només s'ha d'utilitzar o es pot utilitzar en un àmbit privat, en un àmbit d'intimitat, en un àmbit d'amors, d'amistats, etc., de família, que és la tendresa. Parlem de la tendresa, Jaume Gurt, al món de l'empresa. La tendresa a l'empresa. Bueno, bé, jo crec que tu ja ho has dit, no? Tu deies, és una paraula que s'utilitza en família, amb la teva relació amorosa, i una empresa que és, si no això, almenys jo me la imagino així, ens la imaginem així, no? Un lloc on les persones realment cuiden de les persones, no? Llavors, si realment anem tots cap a un mateix destí, amb un mateix objectiu, què menys que cuidar-nos entre nosaltres, no? I la tendresa és on llavors agafa una part molt rellevant, no? Clar. Tendresa, doncs amb les paraules que es diuen, no? Encara que a vegades siguin paraules dures i difícils, no sempre són coses alegres, a vegades tens que donar un missatge que no vol ser rebut per l'altre costat, però al fer-ho amb tendresa, al fer-ho amb aquest carinyo, amb aquest amor, s'agafa d'una altra forma. Evidentment, això no només són paraules, són moviments, són relacions que s'estableixen, no? Són el també guanyar la llibertat de l'altre, no? Jo, almenys, quan jo soc tendre, doncs, amb la meva dona, amb el meu fill, jo no m'imagino que els tinc totalment atrapats, no? I els tinc encadenats, no? Sinó que és una relació que surt des de la voluntat de voler ser i, per tant, té que haver-hi una llibertat a l'altre costat, no? Llibertat. És una mirada totalment diferent, no? Esclar, la tendresa a l'empresa, aquesta mirada tendra, aquesta atenció, aquesta actitud de la tendresa, m'imagino que quan van bé les coses en una empresa, potser és més immediata o és més fàcil. Moltes vegades molta gent deu pensar, bueno, la tendresa a l'empresa, la tendresa en una oficina el dilluns al matí, quan hi ha problemes, quan no s'arriba a objectius, quan els diners no funcionen, quan l'Excel no em diu allò que vull que em digui l'Excel, com puc aplicar la tendresa quan hi ha nervis, quan no hi ha resultats, no? Bueno, jo crec que és el moment més difícil, però el més important. Exacte. Perquè si tot va bé, la tendresa és molt fàcil, no? Com en una relació, quan tot va bé, és fantàstic. Exacte. Quan estic enamorat, no? En canvi, quan les coses no van com vull, aquell és el moment on es demostra realment el que tu vals, no? Com aprecies aquella altra persona, o com aprecies el teu company, no? Com ets capaç de demanar-li les coses des d'un altre lloc. Ara fa un parell de setmanes vam tindre una situació complicada a l'empresa. Bàsicament, hi havia una situació de pressió per entrega d'uns productes, això afectava els resultats. Què passava amb aquest equip, no? Doncs les persones estaven se sentien molt pressionades, de manera per si mateixes, pel seu esperit de fer-ho molt bé, no? I tu, quan parlaves amb ells, ho notaves, estaven tensos, la gent dormia poc. Quina era la nostra labor en aquell moment? Donar-los la tranquil·litat. I com ho fas, això? Amb paraules tendres, amb pauses, acostant-te,
donant-los la força necessària i l'apoyo, perquè se'n donin compte de que aquest és el camí, des de les presses, des de l'estrès, des de la por, les coses no surten bé, ni es disfruten, no? I, bueno, vam fer una activitat amb ells, una petita reunió, sí. No decidíem la rentadora, no? És, sí, sí, magnífic. La rentadora, perquè magnífic, no. Et mou tot, no? I es tracta de posar davant tot allò que ens dificulta, tot allò que sentim, i intentar després, des de l'expressió, des del recollir-ho, des de l'acceptar-ho, netejar el que és, ha de ser netejat i deixar el que té que ser, no? I sobretot sortir amb més tranquil·litat i amb més unió. I la tendresa en aquest moment és molt, molt important. Per tant, Jaume Gurt, molt important la tendresa a les empreses, també quan hi ha dificultats, o millor dit, especialment quan hi ha dificultats, perquè és, segurament la tendresa és una manera d'aconseguir que allò que no funciona, allò que costa, allò que fa pujada, potser comenci a funcionar molt millor. Tu estàs al meu costat, això és el que marca, no? I a més, fixa't, per mi la tendresa també va molt associada a les coses petites, no? Les coses molt petitetes, a mi, doncs, el meu fill, les coses minúscules, no? I en una empresa els detalls són molt, molt importants. Per tant, alimentem la visió, el detall, alimentem el cuidar d'aquestes persones des d'aquest lloc. Ens agrada aquest cant a la tendresa, alimentem la tendresa també des de les empreses. Gràcies, Jaume Gurt, director general d'InfoJobs. Fins la setmana que ve. Al Club 21 ens agraden les idees que ajuden a que les empreses vagin millor, a que es puguin aplicar, a que el dia a dia sigui més portable, més fàcil, més eficaç, més productiu. I una empresa important del país es diu Feedback MP, és una empresa de marketing proactiu. Ells creuen profundament en el màrqueting proactiu, en el màrqueting orientat a l'expansió i a la recerca de nous mercats, a través de la innovació, a través de la recerca de noves maneres de fer allò que s'havia fet sempre. I avui parlem amb un dels seus socis consultors, que és el Rafael Ferrer. Rafael, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem d'internet, que és el tema clau que parlem tot el dia. Estem tot el dia parlant d'internet, estem tot el dia utilitzant internet, però realment el món digital, el món de la xarxa, està canviant les experiències de consum i també està canviant i transformant les relacions entre les marques i els consumidors d'una forma molt important, no? És a dir, sobretot suposo que a través del feedback, el feedback que pot establir un client amb el seu producte, la intervenció activa d'un client. El client no és només passiu, no només rep allò que la marca li proporciona, sinó que pot dir la seva i pot influir en el producte final que més tard acabarà consumint, no? Efectivament. Internet el que ha fet és canviar moltíssimes coses. Internet ha canviat, doncs, com es compra, fins i tot com es treballa. Avui dia tot això és totalment nou en base a les noves tecnologies, a internet en aquest cas. Ha modificat inclús com ens organitzem les vacances i fins i tot com investiguem les coses que ens interessen. Sí. La xarxa el que ha fet és que tot sigui diferent al que fa doncs, uns anys enrere. I el que sí que ha afectat és que ha provocat que les marques han de prendre decisions, s'han d'introduir en el món online per poder arribar als seus consumidors. Els consumidors cada cop més estan interessats en utilitzar noves eines per relacionar-se amb les seves marques. Clar. I això és el que les empreses han de tenir en compte. Hi ha una cosa, Rafael, important en internet, i és el concepte de que el consumidor pot establir més comparatives que mai, no? És a dir, fins ara no era així. Fins ara una persona entrava en una botiga i comprava o no comprava el que hi havia allà i punt, no? Ara, abans d'anar a la botiga, a qualsevol botiga, pots estar comparant i pots estar fent una feina prèvia i després, d'alguna manera, vas amb els deures fets a la botiga, no? Totalment. Això, diguéssim, que ho podríem incloure dintre el procés de compra. El procés de compra tradicional també ha variat, tal com en les primeres fases del procés de compra, que es basa en la búsqueda d'alternatives, quan tu tens una necessitat, quan identifiques que necessites comprar una cosa, el primer pas és valorar les diferents alternatives. Antigament, doncs, havies d'anar a la botiga i desplaçar-te i perdre temps, etcètera. Avui dia, en internet, moltíssima gent el que fa és consultar primer a internet, sentat des de casa, les diferents opcions que tens, i un cop la tens escollida, doncs pots anar-les a comprar a la botiga o inclús comprar-la directament des d'internet, amb la qual encara, clar, diguéssim que facilites el procés i ho fas molt més àgil. Molta gent, molts autors estan dient que les botigues, a partir d'ara, les botigues, tot l'univers retail,
s'està convertint gairebé en un magatzem en el que tu vas a buscar un producte final, però tu ja has fet tota la decisió de compra, has fet tota l'experiència de compra, l'has fet a través del món digital. La botiga com a receptacle físic, com a lloc, com a magatzem, que hi ha un producte i tu vas a buscar-lo, però allò ja no és significatiu anar a la botiga. De fet, aquí hi haurien matisos, perquè sí que és cert que internet, el canal d'internet, ens proporciona una sèrie d'avantatges, com hem parlat, de l'agilitat, la capacitat de, diguéssim, de buscar entre moltes més alternatives, etc., però també té unes limitacions. Les limitacions, en aquest cas, és l'experiència de compra és molt més difícil de traduir en el canal online que en el canal presencial. Com a exemple claríssim d'aquesta limitació i de com una de les marques o està treballant és Nespresso. Nespresso, en aquest cas, basa tota la seva estratègia en l'experiència en el punt de venda. Sí, sí, és veritat. Penseu que Nespresso només té aproximadament 50 botigues a tot Espanya. Sí, sí. És a dir, són molt poques botigues per la capacitat o la producció. Per la força de la marca, no? Exacte. El que passa és que Nespresso el que fa és crear una experiència de compra única, excel·lent per l'usuari. Claríssim. Escolta, Rafael Ferrer, gràcies per aquestes idees en acció des de Feedback MP. Gràcies i fins la setmana que ve. Gràcies, bon vespre. El secret. Acabant el Club 21 a tota velocitat, l'última part del programa es titula El secret. Tots tenim un secret i m'agradaria saber quin és el vostre secret. Un secret vol dir una paraula clau, un valor que penseu que és el vostre valor, alguna cosa que us defineixi. Per exemple, el Ferran Bosque, el CEO de Poolbike. Ferran, el teu secret, el teu valor principal, quin diries que és? Per on va? Bé, jo en tot el meu equip sempre utilitzo la paraula valor, perquè el valor és la clau de tot. I nosaltres venem que hem de buscar el valor del nostre producte, el valor de la nostra empresa, el valor de les nostres persones i el valor que busca el client per nosaltres saber-li donar. Per tant, la paraula valor és la paraula... És la teva paraula clau, la teva paraula fetitxe, per exacte. Entendre's. El Lluís Font, emprenedor en sèrie, psicokiller, un home complex, cofundador de Syncro, de Captio. Quin és el teu secret, Lluís? Aquestes 5 hores que dorms al dia, aquesta energia gairebé infinita, quin és el teu secret? Constància. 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 Constància en aquesta energia. Sí, sí, és a dir, fer les coses sense tirar la tovallola i seguir constant. I penso que és el secret que moltes companyies tirin endavant. Pensem que hi ha hagut grans emprenedors que han creat la companyia en 45, en 50 anys, i que han trigat 5 i 6 i 7 anys amb arribar on volien arribar, i 10 i 15. Aquest és el valor, constància. Salvador Alcover, director general de Garmin Iberia. Salvador, el teu secret? Una paraula serà complicat, però se m'ocorreixen així tres o quatre que seria paraules. Passió, com has dit tu, repte, i després l'esforç per aconseguir-ho. Són les tres. Quin ordre faries? Primer has de tindre passió. Sí? Passió per el que tu t'estàs marcant, perquè si no la tens, no, l'altre és complicat que vingui. Per tant, passió 1, 2? 2, marcar-te el repte, i 3, l'esforç per aconseguir-ho. Magnífic, gràcies per ser com sou. Bon Club 21. Gràcies. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.